Segurament molts de vosaltres haureu assistit a algun dels espectacles amb aus rapinyaires que es fan als zoològics o parcs temàtics, però aquest, el que es fa periòdicament al càmping Parc Serra de Prades, no té res a veure. Dient tot sobre elles, sabrem com protegir-les. Què és el millor per a elles, perquè a la natura nosaltres no les podem veure de tan a prop. La explicació que han dat de la diferència entre l'halcón i l'àguila, que moltes vegades ves animals volant i no sabes diferenciar-los i la diferència pues, no la sabia i ara ja la sé. Pues que no se le puede tocar por detrás. Pues cuando ha pasado por encima nuestro, sí, que casi nos toca la cabeza. Y cuando tiraba la carne y la cogía en el aire. Havia vist de prop, però de tan, tan a prop no. He tocat les ungles i eren molt suaus, la veritat. Quan el falconer adquireix una au en pocs mesos de vida, l'amansament dura entre 4 i 8 setmanes, però el vincle entre el falconer i l'animal va creixent en el dia a dia, quan el cuidador alimenta l'ocell i el porta a volar. La Cíntia és un gran duc, una au autòctona que el Xavier va adquirir amb 2 anys d'edat. La família del Xavier regenta el càmping Serra de Prades, ubicat a Vilanova de Prades. Tot i que el càmping va néixer fa gairebé 20 anys, un dels seus trets diferencials, el taller d'aus rapinyaires, no s'ha introduït en el ventall d'activitats fins fa pocs anys. La voluntat de transmetre aspectes de la natura i mediambientals es complementa amb els tallers que ofereixen i amb espais com el mini-zoo. A més, la ubicació del càmping permet realitzar activitats de muntanya com l'escalada o excursions. Nosaltres no competim amb el turisme de sol i platja, sinó que al revés, ens ajudem i el complementem. Aquest entorn és molt favorable per les aus rapinyaires. A la demarcació, però, el nombre de falconers és reduït. Més o menys, a Tarragona. Fa uns 2 anys vam fer el campionat de Catalunya aquí a Valls, va ser tot un èxit. I és que fer trobades entre els falconers i compartir experiències és una de les millors maneres per perfeccionar l'art de la falconeria. Que requereix d'un coneixement previ, dedicació, molta amistat dintre de tots els falconers per acabar coneixent tots els petits detalls de les aus.